Compte la recuperació del Barça, perdona Dani, Rashford amb De Jong, Lamine Yamal, rematada, gol! Gol, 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 del Barça, gol de Lamine Yamal, i això és el que ens encanta del Barça de Hansi Flick. Contra un equip de segona divisió pot costar més o menys, però hi has d'anar, hi has d'anar, hi has d'anar, hi has d'anar. I aquest equip hi va, hi va, hi va. Dos jugadors salten a la pressió com llops, recupera la pilota Rashford amb De Jong al primer toc, assisteix Lamine Yamal, que des de l'interior de l'àrea remata creuat i fa un gol que pot ser importantíssim. 39 de la primera part, gol del Barça, gol de Lamine Yamal. Albacete 0, Barça 1. Espera't, que Araujo ha caigut a terra abans del servei. És que l'estan agafant d'una manera... Clar, no és fàcil moure'l, eh? La centrada de Rashford, tancadeta, Araujo i gol! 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 Estaven intentant treure'l de l'àrea petita, però ella s'ha plantat allà i ha dit: aquí no em moureu, perquè la centrada de Rusqueta Rashford serà per mi. Doncs efectivament, rosca de Rashford impecable a la closca del capità, la rematada inapel·lable d'Araujo i barraca. Gol del Barça, gol d'Araujo, Albacete 0, Barça 2.